5 gols encaixats en 14 partits, és a dir, una mitjana de 0,35. El Terrassa ha batut el rècord defensiu en la història del club a aquestes alçades de la temporada. Fins ara el millor registre era de la temporada 2006-2007 amb l'equip terrassista a la segona divisió B, quan havia rebut 6 gols en la jornada 14. A més, el Terrassa lidera el rànquing dels dos subgrups catalans de tercera i amb molta diferència. En el seu li segueix el líder, l'Europa, amb 9 gols encaixats, això sí, amb un partit menys que els de Juanjo García, mentre que el Sant Cristóbal i el Manresa n'han rebut 11 en 15 jornades. Al subgrup B, la millor defensa és la del primer classificat, el Girona B, amb 8 gols en 15 partits. L'últim gol encaixat pel Terrassa va costar la derrota, va ser la jornada 11, la del debut del nou tècnic contra el Manresa a l'Olímpic. Des de llavors, 4 partits consecutius sense rebre cap, contra Valls, Castelldefels, Igualada i Sant Cristóbal. Crec que el primer mèrit ja hem de parlar del setembre, i el setembre està clar que hi havia un altre entrenador i que també és molt mèrit d'ell, l'haver defensat també, i sobretot els jugadors i la porteria, no? Al final tots sumem una mica més, per tant crec que el primer reconeixement és per tota aquesta gent que va començar, no? I són els jugadors que continuen i el míster que no hi és, per tant jo crec que aquest mèrit ja arriba d'allà, no? Nosaltres li hem donat continuïtat, quan arriba en alguna situació de zona defensiva els jugadors estan molt bé, i si passa com a Castelldefels, que arriben, que estem pitjor perquè tenim un jugador menys i surt José, doncs la veritat és que tot es conjuga. A més del Manresa, només ha vist porteria el Sant Cristóbal, el Vilafranca, l'únic equip capaç de fer-ne dos al Terrassa, i la Muntanyesa. Un treball col·lectiu, però també personalitzat en la porteria. Diumenge es veurà qui l'acabarà defensant.